Doncs ara sí, benvinguts al Política de Cafè. En aquest pre-show que ha fet en Josep Anton ja us he explicat una mica la dinàmica. És una oportunitat per conèixer els candidats. També, com us ha comentat ell, no podran ser tots. De les 7 candidatures hi ha dues que han decidit no venir avui, valents i Gent pel Canvi. Dic que no són tan valents com sembla, és una broma que havia de fer. Una mica, és com un complement del que ja fa la Televisió de Cardedeu, perquè, com sabeu, si no us animo a que entreu al canal de YouTube per recuperar-ho, han fet dues entrevistes a cada candidat, una entrevista més de caire polític per parlar de programa, d'iniciatives per Cardedeu, i l'altra més de caire personal al jardí del museu. Per tant, ja teniu l'ocasió de conèixer-los una mica. Per tant, aquí el que anem a fer, en honor al títol, és Política de Cafè, doncs, vale, sí, les tasses estan buides, però farem una mica, doncs això, una mica de tertúlia, la que seria la tertúlia, la conversa típica fent un cafè, i també apretant-los una miqueta, perquè sabem que una de les seccions esperades i aclamades és el test de Cardedeu. Ara us explicaré com hem estructurat aquest acte. Estem al Tarambana. Això va començar farà 16 anys, el 2007, per intentar apropar els candidats el més possible a nosaltres mateixos, a tots els vilatans de Cardedeu, i ja aquesta és la 5a edició. I ens congratula molt que el Tarambana avui estigui bastant ple, déu-n'hi-do la gent que hi ha per ser la primera hora, perquè això s'allargarà fins a les 10, més o menys. Estem molt contents. Moltes gràcies per assistir. I també us voldria demanar un aplaudiment molt gran, perquè més de 15 persones de Telecardedeu que no cobren estan aquí fent possible que això ho veieu vosaltres, però també la gent que està a casa seva i a través de les xarxes. O sigui, que us demano un aplaudiment per Telecardedeu. Perquè compto 3 càmeres, 4 càmeres, a més amb una grua, és espectacular. Ja heu vist tota la paramenta que tenen, que això no és fàcil de portar. I a més, Televisió de Cardedeu, apunteu-vos també a l'agenda. Dijous 25 de maig a les 8 faran el debat electoral, aquí sí, amb tots els candidats, al Teatre Auditori. I el dia, evidentment, de les eleccions, el dia 28, faran tot un especial que han calculat que començarà a les 19:45, no em digueu per què exactament 19:45, però que també és un dels dies que Televisió Cardedeu desplega moltíssim personal, fan connexions en directe des de les seus, des del plató, seguiment dels resultats minut a minut, per tant, una gran feinada que s'ha de veure. Ara sí, anem al Política de Cafè. Ho hem estructurat en 4 parts. Primer, farem unes primeres preguntes per conèixer el candidat, algunes en comú, algunes que anirem fent diferents a cada persona. Després farem una lectura de titulars de l'actualitat, un parell de notícies que podem comentar. De l'Obregón ja no, perquè era una mica antic, no? Sí, volíem treure el tema, no sabíem com, però hem pensat coses desagradables. Coses més actuals. Llavors, hem fet la crida una crida de preguntes que podeu seguir preguntant a través del hashtag de Política de Cafè a Twitter, un parell de preguntes que ens han fet arribar per correu electrònic i per Twitter, i finalment el qüestionari de Cardedeu, que ja sabeu que són preguntes així tipus trivial, que donem opcions i que podeu intentar anticipar-vos mentalment en la resposta. Som-hi, no? Som-hi. Jo el que diria és a tots els candidats, els que estan aquí, i els que no han arribat però igual estan veient, que s'asseguin en aquest tamboret i que surtin, com diria en Cruyff, que surtin a divertir-se. Mirarem que no posar-los contra les peces de la paret, sinó que vinguin a divertir-se, que també és una manera, creiem, bona perquè la gent de Cardedeu els conegui. I ja podríem començar i llavors ja posaríem el rellotge a zero, no? Estarem 20 minuts en cadascun dels convidats, aquests 5 minuts que portem no comptarien. Doncs a partir d'ara, quan vulgui, el candidat d'Esquerra Republicana, Joan Masferrer. Bones. Estava posant el rellotge. Joan, avui, després del Política de Cafè, te'n vas a penjar cartells o no? Sí, sí. Sí? Sí, sí. Ens ho preparem tot i a les 12 en punt comencem i arrenquem. Som un equipet, si plou... No se sent. Si plou, no sé si l'equip serà tan gran com està previst, esperem que sí, ho esquero i a penjar cartells. Perfecte. Se'l sent bé, a mesura que ha anat evolucionant aquesta resposta, no? No és un acte intencionat, no? Perquè a vegades a Pere de Cardedeu se'ns ha inculpat que si hi havia un micròfon que no funcionava era per pures intencions polítiques, evidentment.
Seguim, continuem. Estàs parlant, eh? Se sent? No, m'acosto. Sí? M'acosto al candidat. Ja se sent, em diuen que sí. Sí? Si més no, potser aquí tenim la sensació de que no està prou amplificat, però en tot cas, si ells ens donen l'okay, segur que s'estan registrant bé. Joan, la primera pregunta, per què et presentes? Per què em presento? Perquè em fa molt... Ara se sent massa. M'agrada la política local, m'agrada el meu poble, ho he tastat altres vegades i volia, doncs, presentar-me, doncs, per tirar endavant un projecte, per continuar un projecte que ja fa temps que és viu i dinamitzar-lo, doncs, un altre cop amb un equip, doncs, renovat també, i ja et dic, per ajudar a transformar el meu poble cap a un poble, doncs, almenys el que considerem nosaltres, doncs, que cada dia una mica millor. Perfecte. Ja veureu que són preguntes pim-pam. Ens pots dir una contradicció del teu partit? Una contradicció del meu partit? Sí, és un partit que ha crescut molt i en té diverses, no? Per començar, bueno, estem governant amb 33 diputats al Parlament, de 135, per tant no hi ha una majoria, i per tant tu tens un projecte, però es va adaptant també a la voluntat que vas majoritària que vol el Parlament, i això es fa difícil. Però bueno, també és una contradicció i a la vegada és una... Tu fes veure que no tens una persona que t'està... I a la Maria, que ens ha posat mirant el micro. Això passa habitualment al cafè, sempre. Vas al cafè i et posa mirant el micro. Millor? Millor. A veure, parla. Sí, hola. Estàvem parlant de contradiccions. I a la vegada també és una oportunitat de trobar també a vegades consensos, no? I de trobar una centralitat política, que no vol dir ser de centre, però sí trobar una centralitat que també el faci créixer. Però la voluntat, l'horitzó, és el que és un horitzó d'esquerra, és un horitzó independentista, i en el camí a vegades pot haver-hi algun petit canvi, però sempre per arribar a aquell horitzó. I aquí, ara parlem en qüestió local. Amb quins partits pactaries i amb quins no? Dels 7 que us presenteu, bueno, dels 6 restants. Aquesta la vaig respondre aquest dia a la Maria a l'entrevista a la tele. Portem 8 anys de govern, és un govern amb la CUP, jo crec que hi ha hagut una bona entesa i uns bons projectes, per tant, s'haurà d'explorar aquest govern, perquè de fet la cosa, doncs, ha anat bé, doncs, i crec que estem molt satisfets de com tot això ha avançat. També amb la Núria Romero hi ha molt bona relació, i amb la CUP i Junts, amb el PSC i Junts encara no hem vist el projecte, i s'hauria de mirar el programa per si hi hagués alguna possibilitat. El que volem és tirar endavant el nostre programa, el que ens agradaria és tirar endavant el màxim de propostes nostres, i per tant, aquesta és la prioritat, tirar endavant. Tinc la sensació que aquesta pregunta sabia que cauria, saps? No, sí. No. Bueno, amb qui no pactaria... És normal, és una pregunta molt, molt típica, però jo crec que ja ha respost, és entès. Quants diners s'ha gastat el teu partit, o es gastarà, durant aquesta campanya que comença d'aquí unes 4 hores? Aproximadament alguna cosa més de 3.000 euros, em sembla. També hi ha una part que l'alimentació no compta, però s'han convidat aquest dia a fer un acte a Sant Jordi, i per tant això no compta com a campanya, perquè és despeses de menjar, llavors no ho saps exactament, però si entra la impressió del díptic, alguns vídeos, el lloguer de l'estant de Sant Jordi tampoc estava clar si entrava com a campanya pròpiament o no. El menjar no entra. No compta. Pots fer una mariscada i... No, bueno, clar, suposo que si ho fas així i algú t'intervé i t'ho mira, doncs dirà, estàs fent trampes, no? Però sí que hi ha unes despeses més corrents que puguin entrar o no entrar. Però és d'aquest ordre. Amb quin personatge de Cardedeu t'identifiques més? Hi ha opcions. Hi ha tres. Perquè si no era molt... Juliana Canet, Tomàs Balvei o Enric Oliver? Enric Oliver. Però, bueno, perquè som amics i perquè, no ho sé, el tenim aquí, el Tomàs Balvei no, i menys sense conèixer-lo, diríem això, i amb la Juliana, doncs, som d'una altra generació i m'identifico més amb la tecla. Vale. Què té Llinàs que t'agradaria que tingués Cardedeu? No sé, jo Cardedeu supera amb tot el Llinàs de tota la vida, qualsevol cosa, Cardedeu, Llinàs zero sempre, i ja està, són uns bons veïns i ens portem molt bé, amb en Martí i amb moltíssima gent de Llinàs, però bueno, és un poble que ha millorat, tenia d'on millorar, perquè ha anat pujant, però tot i així, Cardedeu, doncs... I què té Cardedeu que no tingui Llinàs? De tot. Sí, Cardedeu té més activitat cultural, té més activitat esportiva, té un entorn un puntet més privilegiat i té, doncs, moltes més ganes sempre de fer més comunitat i de que la gent es trobi, de que de seguida s'associï. Això no vol dir que Llinàs no ho tinguin, però nosaltres tenim una mica més. No està per aquí, no, Martí? De moment crec que no. Va, sabem que les preguntes amb respostes binàries a vegades costen de justificar, però què és més important en un poble, la cultura o la neteja? Bueno, jo diria la cultura, tot i així no pots obviar la neteja
d'això, no és una cosa que es contraposi amb l'altra, evidentment, per tant costa, hi ha d'haver neteja, però sobretot hem de posar mirada sempre en la cultura és educació, la cultura és fer comunitat, la cultura és fer poble, la cultura és trobar-se i repensar les coses, és art, per tant és tot. Quina desapareguda de Cardedeu trobes més a faltar? No sé, jo vaig penso un canturró, és la que m'ha fet més d'això, perquè la tenia a la costa de casa dels avis, i anava sovint, i anava sol a comprar quan era petit, i tenia aquell encant ja just abans de tancar, que era aquesta, dius, tant de bo que és així, com s'han quedat alguns poblets de Catalunya, ara que tenim moltes coses d'aquestes de ruralitats, i et trobes racons que han volgut mantenir algunes botigues intactes, i és un reclam d'alguns d'aquests poblets, i penses que Cardedeu era canturró, no? Però canturró, recordem que estava a la carretera, al costat del semàfor, de comestibles... Un colmado. Un colmado, com els d'abans, però fa molts anys que està tancat això, eh? Bueno... O sigui, és un record que tens de petit, no? Sí. Quin artista, grup o artista concret, sona més al teu cotxe últimament? Detallets. Detallets, sí, sí. Ens arrencaràs a ballar la sardana o...? No ho intentaré, però... No cal. I per últim, a quants llocs, intentant com a vivendes, diferents de Cardedeu has viscut? No ho sé, 6 o 7. 6 o 7? Sí, però alguns molt pocs mesos, diguem-ho així. Molt bé. Molt bé, doncs aquest era les preguntes base, que és com hem anomenat l'Anna i jo en aquest guió. Ara anem a que comentis un parell de titulars d'actualitat, de rabiosa actualitat. Un és... Un titular que ha fet Televisió Cardedeu, que probablement és una notícia que ha corregut bastant per les xarxes del poble, és... El titular és el següent. Torna a la Fira de Sant Isidre sense la cervesa Sant Jordi a la mostra gastronòmica ni Radio Televisió Cardedeu a la megafonia. Una llàstima, no? La tele de Cardedeu ha de ser sempre a tot arreu. De fet, està sempre i sempre que pot. I la tele volem que hi sigui sempre. I més en un lloc com la Fira, no? Que és un dels espais i dels moments emblemàtics del poble, i la tele ens ho fa arribar, i a més aquests anys que ha fet la megafonia, per tant, hi ha d'haver-hi una entesa sí o sí entre la tele i la Fira. Per tant, és una llàstima doncs, el que hagi passat, i s'ha de resoldre sí o sí en els propers anys. La Sant Jordi, bueno, sé que hi haurà una petita parada, no? Però no estarà doncs, present o en plenitud doncs, a la mostra, i evidentment, clar, una Fira que busca productors d'aquí, doncs també hi ha de tenir una presència, jo no diré omnipresent, però sí que hi ha de ser doncs, també d'una manera... Doncs, però per resumir, què ha passat i per què creus que ha passat? A mi pel que m'ha arribat, no ho sé, perquè no ho he dit això, però crec que no hi ha hagut una entesa entre la comissió de la Fira i en aquest cas la tele i l'empresa de la Sant Jordi. No hi ha hagut una, o la comissió no ha volgut mantenir les condicions amb què hi eren els anys anteriors i, per tant, llavors s'ha produït un desentès, però és una entesa que hi hauria de ser-hi i que hi ha de ser-hi els anys que venen, sí o sí, sí o sí. Crec que serà l'any que veurem més cervesa a Sant Jordi per pura rebel·lia, ja veuràs. Probablement. I estem convençuts que serà un tema que tots nosaltres anirem parlant durant aquests dies. I que hi haurà més socis a la tele, també. No? Ja per exemple. Una... Perquè recordem que... La nostra campanya ja ens la fem nosaltres. Vale, perdó. Això, que la Fira comença demà, si la pluja ho permet. L'altre titular és del 324 i diu així. Retrat del lloguer a Barcelona. 4 de cada 10 s'han de mudar per pujades o no renovacions. O sigui, el problema de la vivenda. El problema de la vivenda és greu a Barcelona i és greu a Cardedeu i és greu a tot arreu. També ho explicava aquest dia a l'entrevista amb la Maria. Clar, arrenquem d'uns anys que després de la crisi la política que s'ha fet és de pura emergència social, d'intentar doncs, la gent que estava enmesa en llistes d'espera, doncs, famílies desnonades, com s'ubiquen en aquests habitatges d'emergència. L'Estat fa l'operació Sareb, un fracàs d'operació que es dedica a salvar la banca, i la banca s'extreu sempre que pot o s'aliena d'aquestes propietats, a vegades en mans de fons voltors fins i tot. Llavors, això et genera doncs, que el parc privat doncs, encara no torna a lo públic, i els països europeus, la majoria de països europeus tenen un parc públic que es mou entre el 15 i el 20% del parc, no? Del mercat. Aquí està entre l'1,5 i el 2, aquí a Catalunya, aquí a Cardedeu i a Barcelona, i això és un drama, i ens hem dedicat a atendre l'emergència, és el que s'havia de fer, però les polítiques s'han de tirar cap a que incrementi el parc públic, per posar una miqueta entre les cordes al mercat, per aconseguir que hi hagi un habitatge assequible, un habitatge públic de lloguer, i que a més això faci que el mercat tiri els preus també cap avall. Hi ha altres temes de Barcelona que tampoc no hi entrarem, també els pisos turístics, entre d'altres. Sí, el titular fa referència a Barcelona, sí, sí, però de retruc. Aplicat a Cardedeu, hi hauria alguna...
un ajuntament com Cardedeu pot fer alguna cosa? Sí, pot fer, i farà, i ha fet. Et dic, ara s'ha dedicat molt a l'emergència, hi ha molts pisos d'emergència que abans no hi havia, per compra, per tanteig i retracte, perquè les cases dels mestres del Graners, la casa Tres Uller, també a l'Avinguda Rei en Jaume, que s'ha habilitat per això, per situacions d'emergència, però hi ha d'haver habitatge protegit. No se'n fa des del 2011, d'habitatge de protecció oficial, que es van fer 22 pisos a la Rambla de Lluc, per aquest motiu mateix, i ara doncs, hi ha d'haver això, solucions més, per exemple, dotacionals, orientades a gent gran, com el projecte del casino, que és un projecte que s'ha explicat, es va doncs, preparar l'entorn del casino, s'ha fet un estudi, però també pisos de protecció a la zona del Pla Marcell i pactes, sobretot pactes amb la Generalitat, ara que l'Incasol té fons, aquest any destinarà 100 milions, perquè ja sigui comprant solars i posant una concessió 50 anys per la promoció i la gestió de l'habitatge de protecció, o directament per la gestió pública de la Generalitat, l'Ajuntament, un gran bloc, potser no el podria fer i gestionar, però sí la Generalitat, i és un habitatge públic per cessió directa, i per tant doncs, generar, jo crec que més de 80 o més de 90 pisos que podrien sortir perfectament a Cardedeu i que ajudés a això. Sense oblidar el que es fa del parc vacant. Ara mateix la Generalitat només ho ha aconseguit amb 200 pisos, però 200 pisos que s'ha declarat que estaven buits i ara mateix el que farà és expropiar-los, és a dir, passar a expropiar-los. Doncs aquests elements així, col·laborar amb la detecció dels pisos buits i sobretot si són de grans tenidors, ajudarà això també, que no hi hagi el mínim o cap pis buit i menys en condicions ja totalment habitables i per tant de ràpid accés per entrar a lloguer. Realment queda molta feina a fer perquè si estem en un 1 o 2% i hem d'arribar a un 15, que seria l'ideal, doncs realment hi ha molta feina. Continuem. Anem a les preguntes que ens ha fet arribar la gent. Insisteixo en el de Twitter, perquè ara mateix tenim un total de 0 unitats de pregunta al hashtag política de cafè. Però en el correu sí que hem rebut un parell de comentaris. La Yolanda ens diu, soc veïna del barri del Poble Sec. El nostre barri s'ha deixat de la mà, entenc que de Déu, per part de l'Ajuntament. Alguns carrers estan sense asfaltar. Diu, si vull comprar un bolígraf, he d'agafar el cotxe i anar fins al centre. Què pensen fer per dotar-lo de més serveis i integrar-lo al poble? Evidentment, el Poble Sec, això, tothom n'és conscient, no?, d'aquesta separació del Poble Sec, generada una mica per l'avinguda de Rei en Jaume, que també és un projecte doncs, també per millorar-la, per fer-la més accessible, però especialment per la via del tren. No? Per tant, és un barri que queda físicament molt separat, només hi ha alguns passos. A nivell d'inversió, a nivell de foment des de l'Ajuntament, s'han anat fent coses, és a dir, el Parc de la Serreta és relativament nou, és una gran inversió, és el parc més gran de Cardedeu, l'Escola de les Aigües també va ser doncs, una proposta, no? I té una biblioteca pròpia que ara s'ha tornat a reforçar i que d'alguna manera dona certa vida, parlo d'equipaments públics, sobretot, i s'ha anat dignificant també alguna situació, el Passeig Colón, un passeig més de passeig, ara s'ha fet el primer carrer bici. Fa difícil pensar també en una gran actuació perquè no hi ha un sol d'equipaments. En el Parc de la Serreta hi ha una petita zona, on podria haver-hi algun equipament, però no hi ha un sol més enllà del que ja va ser de l'Escola de les Aigües. Jo crec que carrer sense asfaltar, ens referim a la zona més de baix, és una zona pendent de tot un projecte d'urbanització que comportaria també una promoció allà, per tant, no és ben bé això, però sí que posar-hi la mirada, sobretot, potser una certa millora amb la plaça de la Llibertat, una certa millora també amb el Parc de la Serreta, l'Associació de Veïns demana doncs, una zona així més de guingueta, que podria haver-hi una mica més d'activitat, i potser pensar també aquest petit equipament. Nosaltres no ens hem atrevit a posar el programa, pensem potser en una futura escola bressol aniria bé al Poble Sec i si n'és en aquest espai, la Generalitat dona ajudes per escoles bressol, fins a 10.000 euros per plaça nova, però s'ha de mirar també que encaixés amb les places i sense un estudi previ tampoc no ens hem atrevit a dir-ho. No? Però sobretot posar-hi la mirada, ser-hi i evidentment doncs, que és i que sigui sobretot un barri més del poble i dintre les limitacions físiques de la via donar-li aquesta connectivitat i aquesta facilitat. No? Vinga. Yolanda, ja t'ha respost en Joan. I una pregunta que ens ha fet l'Anna, adreçada concretament a Esquerra, perquè algunes preguntes no estaven adreçades a cap candidat en concret, però aquesta sí. És, una de les reclamacions històriques és una piscina d'estiu, més gran que la que hi ha ara mateix. Mm-hmm. En aquest sentit, és un projecte prioritari per Esquerra? Aquesta també la vaig respondre a la tele. I també, la piscina, hi ha una piscina d'estiu que està al Gim 10. Evidentment és una piscina que no és de lleure. No és una piscina que s'hagi dedicat a l'ús familiar, a l'ús juvenil, a l'ús que podria anar allà doncs, amb amics i passar-hi el dia. Llavors jo crec que el primer que s'ha d'explorar és reconvertir aquesta piscina en una piscina de lleure. No és de lleure per molts motius. El primer perquè la primera empresa que va gestionar allò era una empresa privada, de les clàssiques empreses esportives, que havia de fer aquesta inversió i la va fer molt orientada al que ja fa, és a dir, el gimnàs típic de fer màquines, de fer eines, de fer una piscina interior, però
la piscina exterior no li importava o no li interessava, són les quotes mínimes els que fan, d'alguna manera, els que poden anar allà en família. Per tant, ara, i sobretot ara que és de l'Ajuntament, com la municipalització de serveis que ha fet l'Ajuntament aquests últims anys, una d'elles, o les primeres, i molt valenta també, doncs va ser la municipalització del servei del Gim 10, doncs ara és interessant això, potser reconvertir-lo també en una piscina d'ús més familiar. Jo crec que en un context també de sequera, fins i tot d'aquests últims dos anys, en un context també que falten equipaments urbanístics, parlàvem abans de necessitats com les escoles bressol, d'espais que poden anar a habitatge, pensar en altres espais, a nosaltres no ho entenem. Entenem molt més millorar la que hi ha allà, donar-hi facilitats per arribar-hi, facilitats doncs, també en bici, és a l'estiu pot ser un passeig, fins i tot amb el bus urbà, si convé per gent gran. És un refugi climàtic, també pensem-hi, farà molta calor als estius i s'ha de facilitar, fins i tot ja hi ha la proposta de gratuïtat en onades de calor, però encara doncs, serà més agradable si es fa això en una piscina doncs, més agradable, una petita zona de pícnic, una zona d'estada, potser altres zones d'aigua, i anar allà en família, com anem moltes vegades a les piscines d'estiu. Perfecte, gràcies. Mira, portem ja 16 minuts i 20 segons. I mira, Anna, anem. Ho tenim això bastant... Sí, i a més, el titular d'avui seria que estem guanyant el swing, o sigui, la política guanya el swing. És la primera vegada que passa. Sí, perquè no ho escolteu els que esteu a casa i els que esteu una mica lluny, però aquí al costat, a la sala de fusta del Tarambana, estan fent classe de swing i escoltem una miqueta el swing. Anem al test. Anem al test, vale? I ja, amb això ja estarem. Farem una pregunta amb tres opcions. I vaig a tapar-ho perquè si no veia les preguntes. D'on és la guanyadora... Aquesta fa referència també a un programa de superèxit de Telecardedeu que s'ha vist arreu de Catalunya. D'on és la guanyadora de l'última edició d'Objectiu Paqui? Tres opcions. De Lleida, de Vic o de Sant Cugat? De Lleida. És correcte. Ah, és correcte. La Pala Lozano, que és la guanyadora de la tercera edició. Un aplaudiment, va, una mica de tele, va. Que sembli que hi ha algú aquí davant. Això és. Vale. Què està previst construir en el terreny de l'enderrocat casino dels Pinatons? Una piscina d'estiu, un mercat ecològic o habitatges per la gent gran? Aquesta. Sí, a veure, Laia. No... Aquesta no sé per què l'hem posat aquí. Aquesta igual no anava, aquest candidat, eh? Ho reconeixem, perquè em sembla que va ser una iniciativa de l'equip de govern de farà uns anys, eh? Vale, pregunta. Laia, les teves de fa 4 anys tampoc eren tan difícils. Va, fes-ne una tu, va. Següent pregunta. Quin llibre de l'Eva Baltasar és finalista al Premi Internacional Booker? L'Eva Baltasar, una escriptora de cardedeuenca. Tres títols, un d'ells és el correcte. Boulder, Permagel, Zona Zero. Boulder. No. És correcte. És correcte, és el primer llibre escrit en català que entra en aquesta llista, la famosa llista Internacional Booker. Ja sé que fa rabieta que respongui bé, però participeu. Com es diu el mossèn del poble? Oriol Romeu, Ivan Martín o Albert Quílez? Quílez. Molt bé. Sabia el cognom? Albert Quílez. L'Oriol Romeu i l'Ivan Martín són jugadors del Girona. Quina era la mascota de la discoteca New Palace? Un esquirol, un mamut... Ah, un tigre. Mamut, no? Ho ha dit, com, ho ha visualitzat. No, ho ha visualitzat. Com de l'època de Can Turró, també hi havia el mamut d'allà. És una pregunta de superboomer, eh? Perquè el New Palace també fa, no sé si 40 anys que ja no existeix. Efectivament, era un mamut. És correcte, per tant, ha fet un total de 5 de 5. No et pares. Un aplaudiment. Ja no veieu, no que, ja veieu que, el que us he dit, que intenteu de sortir a passar-ho bé, a jugar amb nosaltres, a fer 20 minuts perquè la gent us conegui una miqueta més, només el que responeu, també la vostra expressió corporal, tot plegat, perquè ja veieu que no us posem en compte l'espai a la paret. I res... Fem un minut de canvi, això és... Ah, també la porra, és veritat. Per la porra no. Estàs l'Aia, avui... Un cop s'aixequen, és veritat. Tenim aquí d'altres... La Laia, mira, oita, és que no sé si l'estan enfocant. La Laia, que vam entrevistar-la farà 4 anys, perquè és candidat a la CUP. Se'n recorda perfectament. Ara, en Joan, quan se'n vagi, com tots els candidats, anotaran en un paper la porra o la predicció de com serà el número de regidors de les eleccions... I no s'obre fins al dia. No s'obre fins, fins al debat. Si és així, val. O sigui, ah, fins al debat. Vinent, sí. Ma. I agafeu els mòbils, política de cafè, hashtag. Laia, sisplau, hashtag. Sí, alguna cosa. Res, un gràcies, momentet Joan. I amb el candidat del PSC, que ja el tenim aquí, en Josep Quesada. Fins ara mateix. Sí, no marxeu. Gràcies, Joan. Gràcies.